Es un problema que acostumem a preguntar. Acostumem perquè sabem que és un dels efectes secundaris de l'efecte que produeix la dependència de nicotina. Quan una persona deixa de fumar, amb una certa freqüència té dificultat per dormir, per la qual procurem primer preguntar-lo i després ajudar-la. Habitualment l'efecte sobre l'insomni és curt, de manera que quan la persona deixa de fumar l'efecte dura uns quants dies i recuperen el son. I també sabem que algun dels medicaments que donem per ajudar a deixar de fumar pot tindre aquest efecte, amb la qual també vigilem això. Tenim mitjans, podem donar doncs, unes recomanacions i arribat el cas, que hi ha algun cas, molt poc, però algun cas, fins i tot donar alguna medicació perquè puguin dormir. Però acostuma a ser un problema limitat i molt curt.